Hola, bon dia a tots i a totes. Continuem explicant el tema 5, els climes, i m'agradaria primer fer un recordatori del que vam fer l'altre dia. Posem això aquí i us en recordeu que vaig parlar de l'atmosfera, la capa que teníem aquí sobre, que té 5 capes. La troposfera, que és la capa que toca a la superfície de la Terra. Després tenim l'estratosfera, la mesosfera, la termosfera i l'exosfera, que és la capa més externa de l'atmosfera. També vaig parlar del clima i del temps. Us en recordeu que el clima era les mitjanes de pluges, de temperatures d'uns 30 anys, més o menys, i el temps és sempre un moment del clima, un moment determinat, a un lloc determinat. Per exemple, la Costa Brava a un dia determinat. Això seria el temps que fa, el temps atmosfèric, i el clima seria el clima mediterrani en aquest cas. Després també vam parlar, si us en recordeu, dels elements del clima. Els més importants eren la temperatura, les precipitacions, i després teníem la humitat i la pressió atmosfèrica amb el vent. Ara parlarem, a veure si ho posem aquí, tornem aquí, amb els factors del clima. Els factors principals del clima són la latitud. Per què? Perquè la latitud condiciona la insolació, que és la quantitat d'energia solar rebuda en un lloc del planeta. És a dir, no és el mateix estar al pol nord que a l'equador, perquè els rajos solars incideixen de manera diferent. A l'equador cauen perpendicular i els pols, per exemple, estan molt obliqus, molt inclinats. Per tant, la insolació és diferent. Tenim que a l'equador els rajos solars arriben gairebé perpendiculars durant tot l'any i, per tant, a major insolació, major quantitat d'energia i, per tant, temperatures més altes. A mesura que ens allunyem de l'equador, les temperatures disminueixen. Tenim els climes temperats amb estacions. És amb els climes temperats on apareixen les 4 estacions, perquè aquí ja comença a haver una certa inclinació i una insolació menor. En els pols, els rajos solars incideixen obliquament, és a dir, inclinats, i escalfen molt poc. Aquí trobem les temperatures més baixes. I també les precipitacions a prop de l'equador són més abundants. Per què? Perquè com que escalfen més els rajos solars a l'equador, el que provoca és una evaporació més important de l'aigua i, per tant, es formen núvols i el vapor d'aigua es concentra a l'atmosfera i, per tant, quan aquest vapor arriba al 100%, la humitat relativa, condensa i cau la pluja. Per això a l'equador plou més i per això a l'equador tindrem selves tropicals. Selves equatorials just a l'equador i una mica més al nord i al sud trobarem les selves tropicals. Per què? Perquè aquí tenim abundant precipitació. Aquí veiem la Terra amb els diferents climes. Clima tropical al nord de l'equador i al sud de l'equador. Just a l'equador hi ha un clima equatorial. Després tenim els climes temperats des del cercle polar àrtic al tròpic de Càncer, a l'hemisferi nord, i des del tròpic de Capricorni fins al cercle polar antàrtic, un clima temperat de l'hemisferi sud. I els climes polars estan per sobre del cercle polar àrtic i per sota del cercle polar antàrtic. Aquests són els 3 principals tipus de climes. Ja veurem que en cada zona també hi ha regions diferents i subclimes. Hem dit la latitud. Recordeu-vos, quan estudiàvem la Terra, latitud i longitud. La latitud, 90 graus, a veure, tornem enrere, 90 graus nord
i 90 graus sud, tot això és la latitud. Un altre factor important és l'altitud. L'altitud, en augmentar l'altitud, disminueix la temperatura. És evident que quan més pugem una muntanya, més fred fa. El que passa és que a vegades es produeix un fenomen anomenat inversió tèrmica, que és el contrari. Vol dir que a més alçada, més temperatura. Això és degut a una acumulació de núvols que provoca que a l'alçada hi hagi més temperatura. Però, amb normalitat, sempre que augmentem l'altitud, disminueix la temperatura. Això també condiciona les precipitacions, perquè quan van baixant les temperatures, augmenta la concentració de vapor d'aigua, el tant per cent. Per tant, quan arriba al 100%, precipita. Per això a les muntanyes hi ha més precipitacions. Les muntanyes solen estar verdes i amb molta vegetació, fins a cert punt, evidentment, perquè quan arribem molt a dalt, la temperatura baixa tant que ja és impossible que visquin éssers vius. I, per tant, a molt alta muntanya no tenim vegetació. Veieu per aquí, en aquest mapa, en aquesta fotografia, es produeix un fenomen d'inversió tèrmica. Això provoca que la temperatura sigui més elevada que la vall, que està recoberta per la boira. Perquè tenim una boira aquí, la vall de sota no arriba a la insolació, aquí sí que arriba, i per tant aquí farà més calor que a la vall. La distància del mar també és un factor important del clima. Per què? Perquè la proximitat del mar afavoreix l'augment de les precipitacions i es suavitzen les temperatures. Sempre que estiguem tocant el mar, les temperatures seran més suaus. No hi haurà extrems. A mesura que s'allunyem del mar, tenim un efecte contrari. Hi ha una forta oscil·lació tèrmica a causa de l'escalfament i refredament ràpid de la Terra. Per tant, resumint aquests 3 punts importants, tenim que els factors principals són, a veure, tornem, la latitud, perquè condiciona la insolació. A l'equador, els rajos del sol arriben gairebé perpendiculars tot l'any. En canvi, els pols estan molt inclinats. Tenim l'altitud. A l'augmentar l'altitud disminueix la temperatura. No hi ha que confondre altitud amb latitud. Són 2 termes diferents. Latitud, en un mapa, latitud nord, latitud sud, coordenades geogràfiques, us en recordeu, i l'altitud és, per exemple, les muntanyes, més altes, més baixes. I la distància al mar. Quan estem a prop del mar, les temperatures estan suavitzades. No fan ni tanta calor a l'estiu ni tan fred a l'hivern. En canvi, a mesura que ens allunyem, es produeixen les fortes oscil·lacions tèrmiques. Molt bé. Aquí, per exemple, a veure si puc posar això aquí. Tenim els efectes de la proximitat del mar sobre les temperatures. Aquí ho teniu també al Weras i al PowerPoint. Són les brises marines, perquè canvien de nit i de dia la direcció del vent, les brises. Això és degut a que la Terra està més calenta al dia que al mar. I per la nit és al revés. L'aigua a la nit encara conserva molta temperatura i la Terra es refreda més ràpidament. Per tant, la direcció dels vents canvia de la nit al dia. Altres factors que també són importants són l'orientació respecte als vents dominants i els corrents marins, l'orientació en relació a la insolació en les zones de muntanya, el solell i l'obaga, és a dir, la solana i l'ombria. La muntanya depèn de la vertent nord o vertent sud, hi ha diferents tipus d'insolació.
Per tant, també la temperatura serà diferent. I, evidentment, els microclimes urbans. L'activitat humana també afecta. És un factor important. A les ciutats, quan més gran és la ciutat, més calor fa. Normalment hi ha una diferència entre 3 i 5 graus més. Una ciutat sempre té més temperatura a la mateixa latitud i altitud que la zona que no és ciutat, que per exemple un poble o un bosc. Aquí, per exemple, hi ha el dibuix típic de la Solana i l'Ombria, o sigui, el Soler i l'Obaga. El sol al sud toca, però a la vertent nord dona ombra. Per tant, aquí farà més fred que aquí. Aquí tenim el Soler, la Solana, i aquí l'Obaga o Ombria. Això, evidentment, a l'hemisferi nord, perquè l'hemisferi sud seria al contrari. Molt bé. Més endavant us explicaré com fer una representació gràfica del clima, un climograma. Un climograma és això d'aquí. És un gràfic que t'indica les precipitacions en mil·límetres i la temperatura en graus centígrads. Aquí aquest eix, temperatura, i aquest eix, les precipitacions. Aquí tenim els mesos de l'any, gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre i desembre. A veure si puc posar això més a baix o aquí dalt. I el que s'indica aquest gràfic és unes barres de precipitacions. Les precipitacions en blau sempre van en barres i es mesuren en mil·límetres i unes línies de temperatura aquí a la dreta, en vermell, que marca la temperatura mitjana de cada mes. Per exemple, gener, 19 graus, febrer ja seria 20 i pocs, juny-juliol arribaríem... No, perdona, estava mirant les precipitacions, això és al revés. Seria al gener tindríem uns 10 graus, 9 graus, al febrer tindríem uns 12 graus, al març arribaria a 13-14 graus i, per exemple, al juny i juliol arribaríem a 23-24 graus de mitjana. Això sempre a la dreta. Veieu que és vermell, igual que això. La temperatura dreta és aquesta línia de temperatura. A canvi, les precipitacions, per exemple, al gener arribaria fins a 45 mil·límetres, al febrer 32, al març quasi 50, a l'abril 50 i pocs. Veieu que a la primavera plou, però és a la tardor, setembre, octubre, novembre, on plou més. És un clima típic mediterrani. Tindríem aquí la temperatura mitjana anual, 14 graus, no, 15 graus, 15,4 graus, i la precipitació anual, 658 mil·límetres. Com es calcula això? Sumem totes les temperatures mitjanes de cada mes i ho dividim entre 12. I les precipitacions hem de sumar aquestes barres. 42, 30 i pocs, així, sumant totes. I arribarem a la precipitació total anual. Veieu? Un climograma mostra l'evolució de les temperatures i de les precipitacions en un lloc concret durant els mesos de l'any, els 12 mesos. De fet, el climograma consta de dos gràfics superposats. L'un amb les barres verticals de les precipitacions, que és el que estan de color blau, i l'altre amb la línia de les temperatures, color vermell. Normalment, a l'eix de les precipitacions s'hi anoten freqüències amb un valor 20 vegades superior al de les temperatures, intervals de 100 mil·límetres de precipitacions i 5 graus de temperatures. Això pot variar segons el lloc on estem mirant aquest climograma. En alguns casos, però, especialment per als climes temperats, és millor que el valor de les precipitacions sigui només el doble del de les temperatures, intervals de 10 mil·límetres de precipitacions i 5 graus centígrads de temperatura. Cal tenir molt present quina escala s'ha utilitzat quan s'analitza un gràfic. És molt important perquè si l'escala és diferent no podem comparar
No podem comparar dos climogrames diferents. Això ha de ser igual i això ha de ser igual per poder comparar. Això d'aquí que veieu vol dir que hi ha una deficiència hídrica, que plou poc. Veieu que al juny i juliol plou molt poc, al mes de els mesos d'estiu ja són mesos secs, plou molt poc. Per tant, és un clima típic mediterrani, que el clima mediterrani és, contràriament als altres climes, a l'estiu és l'estació de l'any on plou menys. Normalment sol ser l'estació que plou més en altres climes. Aquí no, en el Mediterrani no. En el Mediterrani és el moment on plou menys. Per tant, us convido, torno a passar això aquí baix, a que mireu els climogrames perquè és una manera molt fàcil d'esbrinar quin tipus de clima hi ha. Amb aquest climograma ja podeu saber sempre que serà un clima mediterrani. Per això, moltes precipitacions, bé, tampoc són moltes, ja veurem que hi ha climes amb més precipitacions, però a l'època de l'any, la tardor, més precipitacions i la primavera, i l'estiu poques precipitacions i una temperatura més o menys, veieu? Més o menys on a l'estiu fa més calor i hi ha una mica d'oscil·lació tèrmica. Si fos l'equador, aquesta línia seria més plana, poca oscil·lació tèrmica, més elevada, per aquí, als 30 graus, més o menys, i molta pluja per aquí, molta precipitació. Si fos un lloc o una ciutat de l'hemisferi sud, aquesta línia estaria al revés. Faria més temperatura a l'hivern nostre i baixaria perquè aquí, juny, juliol i agost, seria el seu hivern. Per tant, després del que hem vist, tenim els climes de la Terra, que segons la temperatura podem distingir climes càlids, climes temperats i climes freds. I segons les precipitacions podem distingir climes secs, poca precipitació, i climes humits, molta precipitació. I aquí teniu un mapa del món on estan indicats els climes càlids, equatorial, tropical i desèrtic, els climes temperats, oceànic, mediterrani, continental i xinès, i els climes freds, el polar, per sobre del cercle polar àrtic i per sota del cercle polar antàrtic, i els climes d'alta muntanya, que són els zonals, que vol dir que dona igual en quina altitud, quina latitud ens trobem, que el que importa aquí és l'altitud. Per això es diu d'alta muntanya i per això fa fred, perquè quan pugem baixa la temperatura. Aquí tenim climes càlids, són propis de la zona intertropical, és l'espai comprès entre els tròpics de Càncer i de Capricorn i que té com a centre l'equador. En aquesta zona les temperatures són molt altes, però segons el grau d'humitat poden diferenciar tres tipus de clima càlid. L'equatorial, on hi ha molta pluja, molta precipitació, el tropical, on hi ha molta menys precipitació, i el desèrtic, que no plou pràcticament. Els climes temperats es situen entre els tròpics i els cercles polars. Es caracteritzen per temperatures més suaus, però contrastades, i per tenir 4 estacions al llarg de l'any. És a dir, les 4 estacions només les trobem en aquest tipus de climes, els temperats. Podem distingir els climes mediterrani, continental i oceànic. I per últim, tenim els climes freds. Es troben a les regions polars i a les zones més altes de les regions temperades, és a dir, les muntanyes. Es caracteritzen per les baixes temperatures i podem distingir entre el clima polar i el d'alta muntanya. Aquí veiem, per exemple, l'Antàrtida. Té una de les temperatures extremadament baixes, pròpies del clima polar. I bé, fins aquí hem fet aquest punt 3 del tema 5, de la unitat 5, i el més important són factors
principals del clima, la latitud, com ja hem vist, l'altitud, la distància al mar, i després, de forma secundària, altres factors, orientació respecte als vents dominants, orientació en relació a la insolació a les zones de muntanya i l'activitat humana. I amb això hem vist també el que és un climograma, que és la representació gràfica del clima, i els tres grans grups de climes. Els climes càlids, els climes temperats i els climes freds. A més, segons les precipitacions, podem distingir climes secs i climes humits. Molt bé, doncs això és tot. Ja continuarem més endavant. Adéu.